Oye, ¿qué pasa? Doncs què passa? Com que què passa? Escolti, senyora. Que és la nostra tradició, eh? Tenim ¿Estás món... loco? Te metes al manicomio, chaval. N'hi ha molts així, ja hi haurà temps per Hi ha anar-hi. gent d'aquesta Sí, home, per tot sí. arreu, eh? En fi, avui a Folklore Català seguim amb bèsties. Bèsties perquè us agraden els monstres, no? Sí, home, i tant. No s'acaben mai, no, les bèsties catalanes? S'acaben, però suposo que en tenim per aquest any i l'any que ve. Perquè n'hi ha Molt bé, molts. molt N'hi ha bé. moltes. Quim Morales. El Quim Morales és un d'ells, però ja no és aquest el moment de parlar. Si en tenim per 2 temporades ja va bé, no hi ha contracte per més, eh? No, perfecte, doncs perfecte. Avui parlem d'una bèstia que es diu el millet. A veure un moment. Sí, El millet. el millet. Això surt al costumari, també? Està al costumari del Joan Amades. I el millet... Un monstre català que es diu millet? Sí, senyor, és una bèstia de la Garrotxa, que també està a la categoria de bitxos petits. O potser no tant. No. Perquè Ui, que miedo. la història del millet va acompanyada d'una altra bèstia. Són 2 en 1. Pel mateix preu us en porto 2. Caram. Avui estàs esplèndid, avui. Home, sí, perquè estic a l'Empordà i es nota. Descripció policial del millet. A veure. 3 centímetres d'alçada, forma humana i cap en forma de barretina. A veure un moment. Quina forma humana és tenir 3 centímetres d'alçada? Això no és forma humana. ¿Pero que estás gilipollado o qué? No sé. Antropomòrfic, és a D'acord, dir, que té d'acord. dos peus Dos braços, i dos mans. És una personeta molt petita. És una personeta i el cap en forma de barretina o és que porta barretina i la gent... o barretina de color carn. No sé, que si us plau que algú la inventi perquè és una cosa horrorosa. Està molt bé, la barretina de color carn no es nota que la portes. No. És com la roba interior de color carn. És perquè no se'm noti. Home, doncs es nota i molt. Es nota i molt, perquè on és la ratlla del cul, senyor? O senyora? Solamente lo he comido igual en Cervera. Va ajuntant tu, no agafi alguna cosa. Aquest senyor, el Millet, Millet, recordem, no és el cognom, no, és el Millet, es diu així, el Millet, ja està. Viatja en les ratxes de vent de tardor. Que maco que és això, eh? Mira, avui que l'hem començat, aquesta nit ha començat la tardor. No, per això ja... I bufa el vent. Sí, per això mateix. Aquí ve una advertència. El Millet es deixa portar per les ratxes de vent i que sigui el que Déu vulgui. És el que fa, eh? Ell surt de casa, ve una ratxa de vent i s'enfila. I clar, com a deix 3 centímetres i té el cap en forma de barretina, que fa una mica com de panell, doncs se l'emporta. Això sí, deu anar carregat de biodramina si viatja amb ratxes de vent, aquest senyor. Quina marejona, eh? Quin horror, i no sap mai on aterrissa aquest home. En fi, el que passa és que el Millet té una particularitat, que és que si xoca contra una dona, la deixa embarassada. Mare meva, però de què? Ara, atenció, aquí ve el tema. Fins aquí cap problema, no? Si va deixant dones embarassades, avui no passa res. Aleshores, la dona, al cap de 9 mesos, pareix una bèstia horrible que es diu mola. Mola. Però que no mola gens. Ja te veureu per què. Por favor. Perquè la mola té 8 braços i 3 caps. Ostres, tu. Un de llop, un de mostela i el del mig de senyor barbut amb corona. Mare meva, em quedo amb el Millet, gairebé. Sí, home, però d'un pare tan petit que aparegui una bèstia així. Ja ha passat, però, ostres, tu. Sí que ha passat, sí. Caram. Doncs imagineu una dona parint això. A mi el que m'ha preocupat és que porti corona, el senyor barbut, perquè això ha de ser terrible. Millor que surti de peus, aquest nen. Sí, en fi. O fem cesària, eh? Sí, també. Si has de tenir una mola per fill, que et facin cesària. Doncs encara pot empitjorar la cosa, perquè quan apareix, de fet, quan la dona apareix la mola fa 2 coses. A, o surt corrent, o bé es torna a ficar dins de la dona. Ostres, tu! Noi, Se morirà segurament. atenció, perquè arriba ara al terreny de l'horror, eh? Si es fica dins la dona, al cap d'una estona, en surt un nen, i atenció a la descripció, obro cometes, escanyolit, sense nas i poc vividor. ¿Qué coño quieres? Mira, ja el tenim aquí. Jo estic respondent que és... Poc vividor, però eixerit, eh? Eixerit, sí. M'ha agradat molt el de poc vividor i el que no tingui nas, escolta, és un drama. Home, però mira, s'assemblarà a la Belén Esteban, eh? Que n'hi queda poc. Sí, la veritat, una barreja de Belén Esteban i en Krilin. En fi... Total, que la mola, diu el Joan Amades, que porta mala sort. Collons, home, que m'ho juris, no? I si quasi mata la mare... No cal que ens ho diguin Joan Amades, això. Però jo us explico com es fa per destruir la mola, si de cas teniu la mala sort que esteu allà a la nursery i apareix una mola. Cal llançar-lo dins un forn de coure pa, tancar ràpidament la portella i fotre-li canya al foc perquè només es mor a altes temperatures, eh? Això ho adverteixen. Que no el posis a 13 graus al foc.
Això és un remei ben senzillet, perquè tots tenim un forn de pa a casa. Sí, és molt senzill, però hi ha una contraindicació, que és que llavors ja no es pot coure més menjar en aquell forn. Com a molt, espera que ho arreglen, com a molt es pot fer servir per coure terrissa. Ah, veus que bé, per I no fer et passa fibretes. res. És perfecte. El microones no valdria? No podria fer una actualització d'aquest costumari? No. És impossible. Has d'anar a una pizzeria. Segurament. I sobretot, si aneu a una pizzeria aquest migdia, demaneu si ja han tirat una mola dintre, que llavors el que esteu menjant és restes d'un monstre mitològic català que a ningú li interessa, en principi. Si han tirat una mola, demaneu pasta, no demaneu pizza. Exacte. Així que aneu al tanto amb el Millet, senyores.